tots. A mi m'agradaria començar donant veu als alumnes. Per tant, sisplau, crec que tenim un vídeo. No sé... I ara sí, he dit que començava parlant primer en nom dels alumnes, perquè són els protagonistes de l'aprenentatge, però avui sóc aquí també parlant en nom de les meves companyes, l'Anna Tràfec i la Pepi Contreras, que hem passat moltes hores, aquesta hora que era llarga, també de discussió i de treball en equip, i en nom de la direcció del centre, que impulsa el treball per projectes que creu en aquests nous models pedagògics i que, a més, ens va dir, va, home, animeu-vos a presentar-vos dues hores abans que es tingués la convocatòria. Que quedi dit. Començo amb el mateix repte que plantegem als alumnes. Us imagineu com us vestireu d'aquí 50 anys? A mi, personalment, i a les meves companyes, que ja tenim una edat totes, se'ns feia difícil primer per pensar on serem d'aquí 50 anys. Però després, si confiem en la ciència i confiem en la tecnologia, pensem, home, si hi som, però tot i així se'ns feia difícil pensar que portaríem peles de taronja, xampinyons o envoltats de sensors, de cables o de Bluetooth. Però sapigueu que els nostres alumnes no només s'ho han imaginat, sinó que ho han pensat, ho han creat, ho han dibuixat, han investigat i ho han prototipat. No només en el sentit de la moda, que ja està bé, no? Sinó també ens hem de plantejar quina petjada vull deixar jo al món, quina contribució vull fer i què vull millorar. Per presentar el projecte en dos minuts, que són els que ja queden, pensàvem doncs, com ho hem fet tot això. Hi ha unes premisses bàsiques. Una primera és pensar en l'aula sense parets. Sense parets de matèries. Venim d'un passat molt fragmentitzat, molt tancat, i hem de descontextualitzar, desfragmentitzar matèries i horaris. El projecte no hauria tingut la volada que ha tingut sense fer això, sense ajuntar-nos. També hem de pensar en les fonts d'informació. Les fonts d'informació actualment no estan només dins l'aula. Els nens i nenes, els nois i noies, s'alimenten de llocs diferents, tenen molts inputs. I des de l'aula també els hem de facilitar, no? No només els tecnològics, no? Penseu que també van descobrir el xai, que els xais feien llana un bon dia, no? Per tant, hem de sortir de l'aula per saber d'on venim, per entendre on som i per planificar i pensar cap on anem i què volem en aquest futur, no? També en aquest sentit, la tecnologia ens hi ajuda, no? Perquè ells van poder fer hangouts doncs, amb dissenyadors, una dissenyadora italiana, no? Que està treballant amb xampinyons, però també vam descobrir un senyor català que està a Londres i que és el que fa roba amb spray. Clar, portar aquest senyor a l'aula, doncs, ni per pressupost ni per condicions, no és possible, però sí que la tecnologia ens ha d'ajudar. És aquesta finestra al coneixement. I també a la comunitat educativa. Hem d'ensenyar el que fem, hem de donar la mà, no?, als pares i les mares i les famílies, i per tant, en aquest sentit, dèiem nosaltres l'aula sense parets, amb molts conceptes. Un segon punt, que és el de generar contingut. També hem passat molt temps on els nens i nenes, els nois i noies han estat consumidors. Hem de fer la transició. Poden, amb aquestes noves eines, amb les facilitats que tenim avui en dia, han de poder crear coneixement, creant idees. En el nostre cas, ja heu vist que han creat jeans, no? Sabates per diabètics, rellotges que regulen l'exposició al sol, jaquetes amb localitzador per avis quan perden memòria, no? O tenen problemes d'Alzheimer, o fins i tot un vestit per anar a esquiar amb grafè. Ens ha fet molta il·lusió entrar avui aquí i veure un apartat de wearables i justament hi havia un vestit, no?, d'esquí amb grafè.
sapigueu que jo el vaig descobrir gràcies a ells, el grafè, per exemple. No? Passen aquestes coses, et sorprenen i t'has de deixar acompanyar i també t'has de deixar sorprendre. Tot això, sobretot, té una raó de ser, no? D'enfocar un aprenentatge vivencial, i diem, sí, vivencial i una foto aquí amb el paper. Han de participar de les decisions d'aquesta obertura, de com ho viuen ells, no? Perquè segurament nosaltres també ho vivim diferent. I hem de pensar que aquest aprenentatge vivencial el que ha de fer és impulsar activitats que tinguin d'un alt nivell cognitiu, no? De que creïn, de que manipulin, de que programin, de que dissenyin. Tot això els ajuda molt. Però no només, no? També, i ja s'ha dit molt, han d'aprendre a treballar en equip. Han d'aprendre que l'altre és diferent, ho entén diferent i ho pot fer diferent. Han d'entendre que junts no sumem, sinó que multipliquem. Han d'entendre que el coneixement, quan és compartit, no és més, sinó que es tridimensiona. I han d'entendre que les nenes i les noies que han estat invisibilitzades en molts moments amb feines vinculades a l'àmbit científic i tecnològic, des del primer moment també en poden formar part. En definitiva, nosaltres amb aquest projecte i els nens i nenes i els nois i noies el que volien és, pensem que tots tenim un compromís, no? Institucions, famílies, entorn, docents. A quatre nivells el compromís. Un, de pensar que la tecnologia no pot anar sola. La tecnologia, a mi m'agrada dir que hi hem de posar pedagogia i hi hem de posar cor, no? El tema d'humanitat i donar-li la mà també a la pedagogia. Que des de l'aula hem de contribuir a fer un món millor. No podem pensar que està tot malament, que no hi podem fer res. Per tant, des de l'aula hem de fer aquesta contribució. Un tercer compromís que crec que tenim és que el de dintre surti a fora i que el de fora pugui entrar a l'aula. Deien al principi, no? El panell d'experts, no ens ha de fer por. I és aquesta realitat. I un quart compromís, que la senyora Marta Macho ara també citava, és que ha de ser per a tots i per a totes. Hi ha nens i nenes que a casa no tenen tantes oportunitats com d'altres. Per tant, des de les aules això ho hem de treballar. Nosaltres som un centre amb un 38% de nens a Palafrugell, doncs de sempre és un centre amb llarg recorregut, no? Amb immigració d'un 38% d'NE. Tots han de poder participar d'això, no? Aquí hem posat uns plàstics perquè també en el projecte vam treballar el tema de sostenibilitat i de que els recursos del planeta són limitats. I acabo. He començat donant veu als alumnes i només ja acabo amb un compromís. Un compromís que hem fet per ells i que els he promès que avui, justament en aquesta plataforma, podríem fer-ho. El 16 de març, a Caixa Fòrum, a xarxa de nostres centres, organitzo un Chromecamp obert a tots els docents i les docents, on per primera vegada 280 nens fan de profes, els profes. Invertim els papers. I el projecte et penja un fil, justament ells desfilen amb els seus wearables a l'auditori de Caixa Fòrum i els he dit, ho diré, que us vinguin a veure. En nom de tots i totes, moltes gràcies.